La reproducció del roure cerroides durant molts anys sembla que ha estat impossible, és a dir, aquest exemplar ha estat aquí sol i en tot el temps que l'he anat estudiant doncs no trobava indicis al voltant de que l'espècie es aconseguís regenerar. Tot i així, ja fa molt temps que insisteixo fent sembres de glans als voltants. I per primer cop, aquest any que ha sigut bastant plujós, hem començat a tenir una mica d'èxit. Aquest exemplar quasi em mato per sembrar-lo. Veieu on està? Està en un terrat.